Bon dia a tots, estem aquí un any més fent la presentació del Rally Empordà aquí a la Bisbal i bueno, doncs farem els trams mítics, la Ganga, Santa Pellaia i els Àngels, a repetir 2 vegades. L'edició començarà a les 7 del matí amb les verificacions, després farem el parc tancat cap a les 11:30, després engegarem el ratll a les 3 de la tarda, farem un regrupament a les 5:30 i finalitzarem a les 9 de la nit amb una entrega de premis. Doncs us volia presentar el regidor d'Esports. Des de l'Ajuntament estem molt contents que la Bisbal es torni a celebrar una edició del Rally, que per un dia la nostra ciutat es converteixi en la capital del motor, que vinguin tot d'aficionats del motor, de la comarca i més lluny, i que a més doncs, els nostres habitants, els nostres ciutadans puguin també gaudir d'aquest dia. Felicitar també a l'organització que organitzin aquest event, que no és pas fàcil d'organitzar amb tot el que comporta, tota la logística, tota la gent que s'ha de moure, i que els encoratgem a que segueixin un any més i continuïn treballant com fins ara. Hola, bon dia. Estem molt contents, en representació de l'empresa, estem molt contents de formar part d'aquesta gran família que és l'Escuderia Baix Empordà, i encara estem més contents un any més de poder estar al seu costat amb un rally mític com és el Rally Empordà, que es fa a la Bisbal, que és el nostre poble, i que ens fa feliços poder participar activament amb ells en aquest rally. No res, encoratjar-los també, com ha dit el regidor, a que no ho deixin, a que s'involucrin, a que ho tirin endavant i que podem gaudir d'aquest rally molts anys més. Bon dia, estem, com han dit els companys, molt contents de tornar a ser-hi aquí a aquest rally, com han dit, mític, i gaudir d'ell aquests dies. A més, estem contents també de poder sponsoritzar i ajudar també aquí a Girona amb tot el que puguem, i esperem que sigui un nou repte pels corredors i que tothom gaudeixi d'aquest rally. Agrair al consistori de la Bisbal, a tot l'Ajuntament i als nostres petits col·laboradors i sponsors grans, que sense ells tot això no seria possible. Gràcies.